Hola nins, el meu nom és Aina i som alumne de l'Institut Sant Josep Obrer de Mallorca. A aquest vídeo us ensenyaré a com utilitzar el Google Classroom. L'aplicació Classroom és una plataforma pels estudiants molt útil i utilitzada diàriament. En aquest vídeo procediré a entrar i explicar-te cada pas. Si és la primera vegada que entres en la pàgina, necessitaràs iniciar sessió. Llavors, has d'introduir el Gmail, contrasenya i tot el que et demani, de manera que ja tindràs l'accés perfectament configurat. És possible que la primera vegada d'iniciar sessió no estiguis dins de cap classe, però no hi ha problema. Per entrar a una classe has de pitjar el signe més que apareix a dalt a la dreta i introduir el codi que el teu professor o professora t'hagi assignat. Aquest és el codi de la classe, el mateix per a tots els alumnes que vulguin entrar. Cliques al botó d'unir-se i ja estaràs dins de la classe. Aquí, en el meu Classroom, pots observar totes les classes que tinc assignades i en aquest cas em ficaré en la meva classe de llengua catalana per ensenyar-vos una guia. Principalment, res més entrar, observam que en aquest apartat és on podem compartir documents i exercicis, així com també parlar amb la resta de la classe. Mireu, Classroom té tres apartats. El tauler d'activitats, que és aquí on ens trobam. Aquí sortirà tot el que la professora i alumnes publiquin. El segon apartat, el treball de classe, és on tindrem totes les tasques, explicacions i temes que estiguem donant a la vostra classe, ordenats així com el teu professor ho publiqui. Finalment, el tercer apartat, les persones que estan dins de la classe, com també apareix el nom del professor. A la primera part és on trobam l'enllaç per a connectar-nos al Meet de la classe i fer les classes online. Només cal clicar i podem accedir a la classe directament. Si volem comunicar-nos amb el professor o demanar dubtes sobre la tasca, només hem d'escriure comentaris aquí, en la part inferior de la tasca, i enviar-los. Alerta! Aquests comentaris són comentaris de classe, on tots els integrants ho podran veure. Després, en aquesta part ens apareixen les tasques que hem de lliurar, amb la data de lliurament assignada. Per exemple, jo em ficaré en aquesta tasca que la meva professora m'ha assignat i aquí tens l'opció d'enviar-li una foto mitjançant el Google Drive, un enllaç o un arxiu. També puc pujar o crear un document de Google, presentacions, full de càlcul i dibuixos, de tal manera que li lliure la tasca. A part, podem enviar-li un comentari privat, on només el podrà visualitzar el professor. En aquesta part apareix la data de lliurament i, si és una tasca on ens permet veure la nota, també apareixerà aquí. Si tenim tasques per entregar aquesta setmana, sortirien aquí, a la part principal a l'esquerra, com per exemple, jo tinc aquesta que he d'entregar demà. A cada anunci, tasca o explicació, tots els alumnes tenen permès entrar i veure tota la informació i passes a seguir que el professor indica. Pitjant aquests tres puntets pots tornar a la part principal, on estan totes les teves classes o directament anar a la següent classe. També tens aquest apartat, on et sortiran totes les teves tasques de totes les assignatures i el calendari amb les tasques i les dates de venciment. En resum, Google Classroom ens permet seguir la matèria dia a dia i no perdre'ns cap explicació, comunicar-nos fàcilment amb el nostre professorat i consultar qualsevol dubte. Espero que us hagi agradat i que vos sigui útil per al vostre nou inici en el món del Google Classroom. Gràcies.